Sí, no, he gaudit molt, la veritat. És el resultat podríem dir, de tota una carrera professional, en aquest sentit. Buscant històries, recollint-les, coneixent persones, buscant arxius i intentant d'alguna forma unir el que eren les dues passions que tinc, que és el periodisme i la comunicació i la història. No? Sempre he explicat això, que soc periodista perquè vaig estudiar història i va haver un moment de la meva vida que no sabia cap a quina de les dues parts hauria de tirar. Són dos sectors que estan malauradament molt malament a nivell de sortida laboral. Al final vaig acabar en el periodisme i ja sempre que puc intento unir aquesta dèria que va quedar una mica aturada, que era la història. Hi ha un fil en comú, podríem dir. Les històries són noves, òbviament, són totes, però sí que en la forma d'explicar-ho he intentat explorar un nou estil que és arriscat, que espero haver-me'n sortit bé, que inclou l'ús de la primera persona en alguns moments, no abusa però tant surt, perquè tingui un punt de mig crònica de viatge, mig reportatge, mig assaig. Molts cops, una cosa que em fa molta il·lusió és que moltes llibreries, a l'hora d'ordenar el llibre, en lloc de posar-ho a la part de literatura esportiva, ho ha posat a la part de l'assaig polític-històric, en part també perquè és una editorial que està especialitzada en aquests temes. I això també per mi em portava a reflexionar molt sobre com es comuniquen històries que potser poden, en algun cas, ser feixugues. Algunes històries és molt evident que es venen soles, no? Quan hi ha una guerra i un jugador s'ha executat. Algunes històries són molt fàcils de vendre, però altres són molt interessants, però tu pots pensar que una persona que no està acostumada a consumir informació de geopolítica internacional, potser li dius com t'explico que és molt interessant la història de l'equip que guanya la Lliga al Líban perquè és propietat de Hezbollah, que és un partit polític que, segons els yanquis, és una organització terrorista. Llavors, la forma d'explicar-ho crec que volia que fugís molt de l'assaig, perquè l'assaig a vegades pot tenir un toc com una mica fred, molt de dada, molt... Es buscava una forma didàctica, però també que pogués ser relativament més fàcil d'empassar amb les converses, amb els detalls, amb les sensacions, que si algun moment jo he tingut por o he tingut il·lusió xerrant amb algú i pogués ser. Llavors, a nivell de redactat, aquest és molt més arriscat que els altres llibres que he publicat i ha estat un repte realment molt interessant. L'estructura són 40 capítols. Cada capítol explica dues coses, un club de futbol i un conflicte. Per exemple, la Guerra Civil Espanyola està explicada a través d'un club que és la Unió Espanyola, que és un club no d'Espanya, sinó de Xile, el club dels immigrants espanyols a Xile, que van patir també la seva guerra civil. Mentre aquí hi havia la guerra civil, ells també es van dividir entre republicans i franquistes, i en aquest cas van guanyar els franquistes, com aquí també, malauradament, i per això van adoptar una simbologia molt franquista. Doncs és explicar la història del club, per qui no la conegui, i a la vegada explicar un conflicte. El cas més antic, que és un club que va existir breument, que són els Sheffield Zulus, un club d'Anglaterra, que em permet explicar una guerra que també que és com un punt de partida, una guerra encara del segle XIX, quan l'Imperi Britànic té una guerra contra els Zulus a l'actual Sud-àfrica, que em permet explicar el colonialisme, la importància del colonialisme per extendre el futbol i també el naixement del futbol negoci. I la història més moderna és dels recents incidents que vam veure a Hong Kong en contra de les noves mesures del govern xinès per retallar les llibertats d'aquesta excolònia britànica a través d'un club de futbol que a les seves graderies ha viscut molts incidents, que és el Kitché. Llavors, són 40 clubs, 40 històries, totes les dècades del segle XX, tots els continents, i cada història, òbviament, pot funcionar com a sola, com a independent. Que complicat que és recomanar-ne un. És molt... Complicat, de recomanar-ne només un. Potser per intentar com engrescar i recomanar el que diria hi ha un capítol que és el club més mediàtic de tots, el més conegut, perquè això inclou clubs molt coneguts i clubs menys coneguts. Doncs el club més conegut és el Bayern. I aquí sí que, aprofitant un viatge a Alemanya i contactes que vaig fer, volia treballar bé la història dels primers presidents del Bayern, que ens explica molt sobre la personalitat excepcional d'aquest club. És molt interessant. Entre els primers 5 presidents del Bayern hi ha 2 que són de confessió jueva, un d'ells s'acaba internat al camp de presoners de Dachau, i aconsegueix escapar gràcies als socis, i l'altre va ser també empresonat en aquest cas perquè era homosexual. Estem parlant d'inicis del segle XX, per tant, t'explica molt de les dues Alemanyes i tot el que ha passat. Crec que és una història molt interessant, la d'explicar com el Bayern ha mantingut viva la memòria de ser un club cosmopolita, obert, en què la comunitat jueva de bavaresa va tenir un pes molt important i com el Bayern els va protegir
com és un club que d'alguna forma s'oposa al nazisme. Crec que és una història molt interessant perquè encara té continuïtat avui en dia. Aquesta crec que sí que és per qui potser no coneix més altres coses li pot interessar molt com un punt d'entrada, no? I a partir d'aquí, clubs que tingués clar que volia que entrés. Sí, tenia molt clar que volia que entrés al Panionios, que és un club grec, que és una història que fa molt que vaig conèixer i que he tingut la sort d'estar al barri, a la ciutat on juguen, a Esmirna, al sud d'Atenes, al seu camp, que és un camp molt particular, un club que les ha passat molt canutes, que ha fet fallida econòmica, ara estan jugant a categories regionals, els pobres, i que em sembla una història molt interessant sobre el paper dels refugiats en el món, perquè ara, quan parlem de refugiats, jo crec que imaginem tot gent que escapa de llocs com Síria, Afganistan o Àfrica, i a la història dels clubs com el Panionios ens recorda que els europeus també hem estat refugiats, perquè són clubs fundats per refugiats. En aquest cas és un club de refugiats grecs, expulsats del que és l'actual Turquia, i s'emporten el seu club. El club que s'ha fundat a un altre continent, se l'emporten i el funden tal qual, de fet no l'han ni de refundar, és un club que ha tingut dues ciutats diferents, a dos continents diferents, a dos països diferents, a Turquia i a Grècia.